En el marc del mes de la solidaritat, l'àrea social de l'Ajuntament de Berga organitza la tercera Fira d'Entitats Socials i de Cooperació de Berga i el Berguedà. La mostra serà possible dissabte a les 12 del migdia. Unes 20 associacions del Berguedà ja han confirmat la seva presència. La mostra vol aprofitar aquest espai per donar a conèixer la tasca que porten a terme les entitats en la feina que fan en el dia a dia i també que entre elles es puguin conèixer i intercanviar projectes, propostes o solucions. Les entitats tindran el seu propi estand a la plaça Viladomat, on al migdia hi haurà activitats per als menuts a càrrec dels grups d'esplai de la ciutat, colònies a Borredà, Fent Camí, Escoltes i Xinxeta. També es farà el lliurament del Premi del concurs de fotografia Solidaritat a la guanyadora, Pilar Garcia, autora de la imatge del cartell del mes de la solidaritat. El recinte de la Fira d'Entitats Socials i de Cooperació, instal·lat a la plaça Viladomat, obrirà a les 10 i aquest serà l'últim acte del mes de la solidaritat proposat per l'Ajuntament de Berga.